Avui la GEC ha decidit violar els drets polítics de Toni Comín, Carles Puigdemont i Oriol Junqueras, i nosaltres considerem que aquest és un fet intolerable. És un fet impropi d'un estat suposadament democràtic, en què des de fa 18 mesos hi ha presos polítics i exiliats, no es pot votar el que es vol al Parlament, alguns diputats no poden exercir el seu dret a vot, i des de les últimes setmanes la GEC ha intervingut a les eleccions espanyoles, municipals i europees. Primer, intentant excloure el president Puigdemont, Toni Comín i Clara Ponsatí a les eleccions i després excloent-los avui, efectivament, d'aquest debat. Per aquest motiu no participarem del debat. I per aquest motiu, ara jo marxaré d'aquest plató, perquè per nosaltres el més important és no normalitzar la repressió i demostrar a la GEC, al Tribunal Suprem i a l'Estat que no ens rendirem, que no defallirem i que ens en sortirem. I per aquest motiu deixo aquí l'USB de Carles Puigdemont per al seu minut d'or, tal com havíem quedat anteriorment, i jo procediré a marxar d'aquest plató. Em sap greu, volíem explicar-ho davant del poble de Catalunya, disculpes als professionals de TV3, també als companys demòcrates que són aquí en aquest plató. La veritat és que ha sigut un plaer debatre amb vosaltres sobre política europea i Catalunya, però això no pot ser avui, és la decisió que hem pres i volia transmetre-us-la. O sigui, vostè marxa ara del debat i diu que deixa un USB? Deixo l'USB amb el vídeo que Carles Puigdemont ha fet per al Minut d'Or. Així que te'l deixo tu, Xavi. Gràcies per la comprensió. Em sap greu, i em sap greu que no podran escoltar els seus electors i com intercanvia opinions amb la resta de candidats, però... Abans que res, som demòcrates i no podem acceptar aquesta línia vermella. Ho respectem. Molt bé.